Senyores i senyors, molt bona tarda i la més cordial benvinguda a una nova edició de Cinefon Virtual a través de les sectorials de comunicació i arts escèniques i de cultura de Societat Civil Catalana. Acabem avui aquest petit cicle dedicat a la guerra que vam programar per parlar de la guerra conversional a través del film Fanfarrancho de Combate de l'any 1956 i que avui ho fem amb la guerra de futur i, per tant, ho fem a través d'una pel·lícula de ciència-ficció, El Quinto Elemento, dirigida per Luc Besson a l'any 1997. Un film suggerit pel nostre expert en xarxes socials, José Gutiérrez. Senyores i senyors, totes les suggerències cinematogràfiques que vostès em fan són tingudes degudament en compte per les dues sectorials, analitzades i valorades, i per descomptat, en el nostre àmbit està poder-les dur a terme paulatinament, segons la temàtica i també segons el moment social que estiguem vivint. En absolut, menysprem res i, al contrari, molt agraïts pels seus suggeriments que esperem que continuïn. El film que debatrem avui està protagonitzat per Bruce Willis, Gary Oldman i Mila Jovovich. Abans d'entrar en la pel·lícula pròpiament, parlem d'aquests tres actors, doncs són encara actors en actiu, de ben segur que ens donaran joc a molts importants films, i val la pena que breument parlem d'ells, per profunditzar després en un film. Qui no recorda de Bruce Willis la seva interpretació detectivesca a Luz de Luna, una agència de detectius en què interpretava un paper juntament amb Cyril Shepard? No obstant, sempre el recordarem per ser el John McClane de La jungla de cristal, aquell film d'acció trepidant que tots ens mantenia ben asseguts a la butaca del cinema. I bé, també és un actor pues, que sap adaptar-se a caràcters molt peculiars i recordem el que va ser el psicòleg del Sexto Sentido, que a tots també ens va frapar moltíssim. Però amb ell hi va l'acció. I bé, no se n'està de participar en Sylvester Stallone, en Schwarzenegger o en Jason Statham en la sèrie Els Mercenaris. Gary Oldman. Gary Oldman ja és un actor de molt de caràcter, de molta personalitat, molt versàtil, que sap adaptar-se perfectament als reptes cinematogràfics que li plantegen. El recordem tots perquè l'any 1993 va protagonitzar el Dràcula de Bram Stoker dirigit per Francis Ford Coppola. I, no obstant això, ja tenia un prestigi i als anys 80 va rebre el reconeixement en premis BAFTA per la seva interpretació de Sid Vicious en el film Sid and Nancy, dirigit per Alex Cox l'any 1986. Sid Vicious era el líder del grup de música punk Sex Pistols. I finalment, doncs bé, s'ha de menjar i també va intervindre en dos dels films de la sèrie Harry Potter, però no obstant, com a actor de caràcter i versàtil que és, l'any 2011 va rebre l'Oscar al millor actor per la seva interpretació de Sir Winston Churchill a Dark Hour. En aquí ens fa el paper de dolent de la pel·lícula i dona un toc extravagant, elegant i pervers, no accent d'humor, absolutament imprescindible en aquest film. Finalment, Mila Jovovich. Bé, doncs és una actriu, model, supermodel que al principi es va donar a conèixer doncs, en aquesta faceta, treballant per cases com Revlon, Donna Karan, Christian Dior, L'Oréal, etc. No obstant, sempre serà la protagonista de Resident Evil, una sèrie de films basats en uns videojocs de caràcter i amb característiques mangas. També, per descomptat, dins aquest Quinto Elemento, ella té un paper fonamental i també sempre serà recordada per aquest paper. Breument hem parlat d'aquests tres actors, perquè volem aprofundir en la pel·lícula i en un altre en concret que dona molt de joc al film i que sense ell no tindria cap característica essencial. Luc Besson va ser un director que es va donar a conèixer als anys 80 amb un film com era Le Grand Bleu, on ens parlava del món que representava els que reptaven o ascendizaven en el fons marí a fer practicant el que se'n diu el pulmó lliure.
Després va venir Nikita, que també va donar a conèixer internacionalment aquella personatge drogadicta que és entrenada dins un món de xicans. I aleshores, quan tenia 16 anys, ja va pensar en el quinto elemento, però no la va poder dur a terme fins que en va tenir 38. Per tant, va ser un film molt madurat. L'estètica del film absolutament futurista té lloc l'any, millor dit, té lloc al segle XXIII, nosaltres ja no hi arribarem. I ens trobem en què la Terra doncs, està a punt de ser engullida per una gran massa de foc i Bruce Willis, que és un taxista molt singular, però havia treballat a les forces armades, és reclutat per salvar el planeta. Coneix l'Elu, interpretat per Jojovich, quan li cau de sobte dins el seu taxi. L'estètica ens recorda a Blade Runner i això evidentment es fa patent, però recordem també que Besson es va inspirar en els dibuixos de Moebius, un conegut historietista de ciència-ficció molt apreciat pels amants del gènere. Dins aquesta particular estètica hem de parlar del vestuari, que va ser encarregat a Jean-Paul Gaultier. Ja ho veuran vostès que és extravagant i delirant com la pròpia pel·lícula. Però de ben segur que alguns potser considerarien actualment un tant kitsch i amb unes connotacions sexuals molt poc apreciades per el feminisme radical actual, però que l'any 97 era precisament el que primava. Jean-Paul Gaultier, molts sabran, que és un gran dissenyador, i cantants com la Madonna o actrius com la Rosy de Palma són clientes habituals d'aquest modista. Un altre element a tenir en consideració i que a partir d'ara procurarem parlar-ne també en altres pel·lícules. Es tracta de la banda sonora, dels Original Soundtrack. Existeix un autèntic culte per les bandes sonores, personalment els haig de dir que jo en soc col·leccionista, i hi ha bandes sonores que han marcat o alguna pel·lícula i hi ha pel·lícules que no podrien existir sense la banda sonora. Luc Besson té dos fetitxes dins la seva filmografia, l'actor Jean Reno i el seu compositor Eric Sierra, i en aquest film no podia ser menys. Atent, sisplau, a aquesta banda sonora. Señoras y señores, estamos ante un soundtrack cuyos sonidos algunos les parecerán muy peculiares y que nos acercarán a nuestra cultura. Sonidos hispánicos, mozárabes, reggaetón, latinos, tecnos y un sinfín de peculiaridades musicales que realmente destaquemos que hay composición, pero de que después hay un tratamiento electrónico con sintetizadores y otros elementos que ayudan a esa peculiar película que hoy vamos a ver. Estén atentos también a la actuación de una interesante diva de la ópera que nos va a cantar el aria de Il dolce suono de Lucia de Lammermoor. Por supuesto, ya les pude decir que las notas que alcanza la tal diva son imposibles para la voz humana y fueron posteriormente tratadas con elementos electrónicos. A destacar también, como les he dicho, la actuación de Chris Tucker, un actor que da vida a un personaje muy peculiar también. Es que este film está lleno de peculiaridades, todo hay que decirlo. Una diva del mundo de la comunicación extravagante, también delirante, que nos hará reír mucho con sus ocurrencias y con las vicisitudes que pasan, y con un maquillaje y un vestuario esperpéntico, pero sensacionales para el filme. Cabe señalar que el papel de diva fue propuesto a Prince y que lo rechazó por considerar que el vestuario era demasiado femenino. En fin, otra característica o una anécdota del film. El personaje de Lelou, que interpreta por Mila Jojovich, habla un lenguaje un tanto extraño que se inventaron ella y el director del film, Luc Besson. Finalmente, ya para terminar, pues nos estamos ante una película de palomitas que lamentablemente no podemos ofrecer en su versión en español, puesto que disponemos de una copia a través de YouTube, pero en doblaje puertorriqueño. Lo lamentamos sinceramente, pero también consideramos que una vez se haya adaptado su oído al mismo,
pues también tiene algunas singularidades que son de destacar. Señoras y señores, nos vemos dentro de 127 minutos. Disfruten de las palomitas y hasta luego.